1900, Barcelona era una ciutat obrera marcada per les immigracions i la indústria. I l'aeroport es va crear l'any 1916 amb el primer camp d'aviació a Viladecans. Les reformes urbanes van ser l'obertura de la Via Laietana i l'urbanització i obertura de l'avinguda Tibidabo. Barcelona vive la fiebre de las obras. Se prepara para su nueva exposición internacional. El 1917 van començar les obres que van acabar el 1929 d'urbanització urbana amb l'Exposició Universal. El 1922 es van iniciar les obres del Gran Metro, que unia Lesseps amb plaça Catalunya, i van finalitzar el 1926. Per altra banda, el 1924 fins al 1934 es va crear el metro transversal, que anava des de l'estació de Bordeta fins a Marina. Per últim, es va crear el ferrocarril de Sarrià, que anava des de les Tres Torres fins a Vallvidrera. La part més important d'urbanització va ser la zona de Montjuïc, la que coneixem avui com Avinguda Maria Cristina i la plaça Espanya, i les seves fonts que avui en dia encara segueixen funcionant i sent un reclam d'atenció turística. També van ser reformats els molls del port des del 1900 al 1912. Alfonso XIII, el de Doña Victoria Eugenia, el Palacio Nacional, el de Proyecciones, el del Cinema, Industrias Químicas, el del Transporte i Automòbils. No només del rei i la reina, sinó també del príncep d'Astúries, de les infantes, amb assistència del dictador, del cap de govern, el general. Totes les obres va ser un èxit i el 1929 es va portar a terme l'Exposició Universal a Barcelona amb un gran èxit.